Bona tarda, Josep Ramon Morera. Bona tarda. Moltes gràcies per invitar-nos o acceptar que vinguem a casa teva a fer aquest videodocument amb motiu del fet de que has deixat l'alcaldia després de 12 anys, que són bastants anys. Sí? Moltes gràcies. Llavors, hem fet un petit guió. Això serà improvisat, però sobre un guió per intentar abastir els temes més que pensem que serien més importants per deixar en aquest testimoni. Per tant, el primer capítol seria la persona. Parlem de tu. Qui ets, Josep Ramon? Bueno, jo sóc, com has dit, Josep Ramon Morera i Pimoreda. Fill de Belianes i fill de Belianencs i fill de, segurament, l'enèsima família dedicada a l'agricultura, o sigui, al món de pagès, i aquí estem, tota la vida hem estat a Belianes i la intenció és de continuar-hi sent. I el que he fet sempre, jo realment soc pagès, des de fa uns anys també empresari, i des del 2007, que vaig entrar provisionalment a la política, fins ara fa dos mesos, que ho vam deixar. I una pregunta, empresari de... El sector de l'oli, tinc una empresa juntament amb dos socis més que elaborem oli d'oliva extra verge i ecològic, que fa un any menys que d'Ajuntament, l'empresa aquesta té 11 anys, i continuem. O sigui, hem fet un pas més a la nostra vida de pagès, hem fet una petita evolució cap a deixar la producció, o sigui, continuar la producció un pas més cap a l'elaboració i la venda del producte final. Sense voler fer publicitat de la marca, però ens pots dir el nom? Aquí, a l'entorn que vivim i a l'entorn que allò tothom sap, o quasi tothom sap que la marca o l'empresa és Biòlegs Belianes i la marca que comercialitzem els nostres productes és Camins de Perdó. Camins de Perdó, molt bé. Llavors ja ho has dit, que fa 12 anys. Per què vas acceptar entrar al consistori municipal de Belianes? No ho sé, jo suposo que hi ha gent, molta gent, gràcies a Déu encara, i després parlarem que cada vegada a mi em van això una miqueta, que estem sempre disposats o a punt, o estem sense voler ens trobem als llocs, i jo des de molt jovenet he participat molt a la vida social del municipi, i al final hi va haver un moment en concret que s'estava muntant candidatura pel que fos, perquè es creia que s'havia d'entrar al govern municipal, com d'altres períodes hi ha hagut amb d'altra gent, i aquesta vegada em va agafar a mi entremig, ens hi vam posar, i aquí hem estat 12 anys. A la vida associativa a Belianes jo prèviament havia estat cap de l'agrupament Escolta, he estat president de la cooperativa, he estat síndic a la comunitat de regants, que és, diguéssim, el que governa el tema de l'aigua, i totes les entitats que hi ha del poble pràcticament hi he participat. Vam tindre també uns anys, quan érem joves, un grup de diables, que en va ser el president, a més, i sempre hem estat aliats una miqueta amb la vida associativa del poble, i això jo ho veig com un pas més amb la vida que havia portat fins ara, seguint la línia del que havia fet fins ara. A l'Ajuntament en el que et vas integrar com a alcalde d'entrada ja? No, jo sempre dic que hem estat 3 legislatures, la gent diu que no has estat 12 anys alcalde, i he estat 11 anys alcalde, perquè vam entrar a la legislatura, l'alcaldessa a la que vam succeir a l'hora de muntar la... Qui era la...? La Maria i la Teresa Golobardes, que va ser l'alcaldessa anterior a que entrés amb nosaltres, i ella va entrar amb nosaltres en un pacte que vam fer a l'hora de muntar la candidatura de
com que quan muntes una cosa així sempre el problema és trobar la persona que passa al davant, doncs en aquell moment a mi me costava una miqueta de donar el pas i vaig fer un pacte amb ella de que ella hi fora 2 anys i ho faria baixa i la succeiria jo durant aquella legislatura. No? Va ser quan feia 8 o 9 mesos, em va proposar de si podíem fer el canvi i en lloc dels 2 anys ho vam fer a l'any, potser faltava una miqueta per l'any, o sigui que és 11 anys que he estat alcalde i el primer any vaig estar regidor. Aquesta candidatura prèvia a la que vas integrar era una candidatura políticament com estava definida? Era d'un partit? Sí. Era independent? Era d'un partit per un motiu, seguint la línia de la resposta d'abans, perquè costa molt de fer el pas a la gent a l'hora d'implicar-se en un govern municipal, i ho entenc, i cada vegada costa una miqueta més, i quan vam agafar la intenció de fer-ho, ho vam fer durar tant i va costar tant no decidir sobretot qui passava al davant de la candidatura, perquè quan trobes el primer, la més se t'hi ajunta tot. Vosaltres heu sigut testimonis últimament de l'última candidatura que s'ha muntat, sí, efectivament. Que heu estat en alguna reunió, i si no hi ha el primer, tot és divagar cap aquí, cap allà, tothom, i no acabes de concretar. Llavors ens va portar tant al límit de les eleccions que no ens donava temps de fer el que nosaltres preteníem, que era una candidatura, com han sigut les 2 últimes legislatures, totalment independent de qualsevol partit polític. Però amb persones que són de partits polítics, alguns d'ells, m'imagino. Bueno, jo no ho han preguntat mai. Vale. No, no s'ha qüestionat ni s'ha preguntat mai quina sensibilitat política tenia tots els regidors que han estat amb sensibilitat nosaltres. Sensibilitat o militància? Militància, sí. No ho sé. Val. Et juraria, apostaria que el 95% dels regidors que han estat amb mi no militen en cap partit polític, però no els hi preguntem mai. El tema era això, que vam arribar tant al límit de la candidatura que no ens donava temps per fer una candidatura totalment independent, has de muntar, t'has de declarar com a partit polític independent, sí. I això et comporta d'aconseguir les signatures del 5% dels votants del teu districte, diguéssim, del teu municipi, i presentar-ho com a la Junta Electoral com a partit polític, i això et requereix un temps. I al no arribar amb aquest temps, ja no arribàvem, i ens vam presentar amb una marca blanca d'Esquerra Republicana a la primera legislatura, perquè llavors en 24 hores te reclamen la documentació, sense preguntar en cap si estava còmode dintre d'aquestes sigles o no, i tothom hi va estar d'acord a fer-ho, i així ho vam fer. I després ja durant la maduració de la primera legislatura, quan vam decidir la segona, doncs ja no ens vam ni qüestionar el dels cap partit polític, sinó que vam donar d'alta el nostre partit, diguéssim, el Partit d'Independents per Belianes. Partit Independent de Belianes. Vale. En la tercera, en l'actual candidatura, la que ja tu no hi ets, també ha passat per un tema d'extrema necessitat l'estar legalitzat sota un partit. No, jo crec que ha sigut més decisió del nou equip de govern d'entrar ja a formar part d'un partit polític, pues per qüestions, no et diré ideològiques, sinó es poden sentir còmodes com nosaltres ens vam sentir còmodes la primera legislatura amb Esquerra Republicana, igual que crec que ho han fet ara, però també si alguna cosa té de dolent, entre cometes, presentat per independents, és que ets un zero a l'esquerra contínuament. Ja. Tant a l'hora de decidir que els ens superiors, sigui Consell Comarcal, sí. Diputació de Lleida, no sí. Comptes per a res, ja. ets ningú, i llavors tu no sumes per a res, i l'últim que et dic és no sumes per tindre cap càrrec polític al Consell Comarcal o a la Diputació, és l'últim que preteníem, sinó és tindre-hi veu, i el que hem constatat aquests 8 anys últims és que no tens veu al món. Val. L'independència personal i ideològica té un preu. És l'actiu principal, jo no crec. Sense però ser, té un preu, sí, per un altre costat. Sense ser un animal polític, sense pretendre cap cadira o cap sou o viure de la política, la independència ho és tot. Jo he pogut anar aquests 11 o 12 anys a tot arreu, m'he entrevistat amb polítics, m'he entrevistat amb
presidents de la Diputació, amb consellers de la Generalitat, amb secretaris generals, i sempre els hi he dit el que em sembla bé. No he tingut mai cap mena de problema en dir res, perquè tampoc no dec res a ningú. En el plano de la teva vida personal, què t'ha aportat i què ha suposat per a la teva vida familiar? Vull dir, què t'ha aportat? Suposo que tot això també té uns costos, uns preus, una dedicació. Jo no et diria, jo segurament que... Jo crec que no m'he perdut res de la vida familiar, perquè m'ha agafat aquests 12 anys, m'ha agafat aquests 12 anys a mi amb els meus fills petits, i he mirat de no perdre'm res de lo seu. La meva filla ha fet tots aquests anys ha fet gimnàsia artística, sí. I sempre que he pogut, que ha sigut quasi sempre als campionats i tot el que he fet i he anat i he intentat no perdre-m'ho, els entrenaments tantes vegades com he pogut li he portat, o la meva dona, evidentment, entre tots dos, i el meu fill ha estat jugant a futbol des de que era petitet, i després va estar que era l'Ajuntament 4 anys a Lleida, que eren 4 entrenaments a la setmana. Va ser a València també, no, al principi? Jo anava cada tarda de 4 entrenaments a la setmana a acompanyar-li i m'estava... A Lleida, això a Lleida. Sí, i després va estar 3 anys a València i va anar tots els caps de setmana, i d'això ja no m'he perdut res. De l'altre, doncs segurament... Què és l'altre? Segurament del tema professional... Ah. Jo hauria pogut dedicar moltes més hores més a la temps. Meva feina, sí. I no crec que fos més ric, perquè hi ha la riquesa personal, bueno, no? I la riquesa... Parlo de la riquesa, sí. Més ric de la riquesa econòmica que estic parlant. No, si puc treballar més hores, puc ser més ric. Clar. I això no ho he valorat mai, clar. No m'interessa per a res. Però has tingut una riquesa personal amb la vivència de ser pare. La vivència en si, com he explicat, pues, és l'experiència i no m'arrepenteixo de res, i jo no crec que la meva família m'hagi trobat a faltar. Jo no, ni havia d'agafar cap ave, ni cap avió, ni passar la setmana a Madrid fent de polític. Sí. Jo cada dia he sigut a casa i he estat amb els meus, no hi ha problema per això, cap problema. Amb els teus inicis, quina era la situació econòmica i social del poble i del país en general? 11 anys enrere, agafa el principi de la crisi econòmica? Exactament el principi de la crisi econòmica. Gran crisi econòmica, segons gent estudiosa. Amb la nostra entrada a l'Ajuntament van començar les autèntiques i les més dràstiques retallades dels recursos cap als municipis, juntament amb la criminalització de les entitats superiors, o bé els organismes superiors cap als municipis. La culpabilització, vols dir? El món polític, el tema és com més amunt estàs, més culpa els de més avall pots posar. I en aquest cas, que parlem, nosaltres estàvem al govern municipal, que és el govern políticament més baix que hi ha, i rebia totes les culpes d'això. Jo sempre he explicat un cas dramàtic del 2011 que ens van imposar el govern del senyor Rajoy i la Soraya, que és la que ho portava, ens van imposar uns crèdits als ajuntaments, inclús els que no ho van voler, perquè ells van ordenar de fer una intervenció a cada ajuntament, fent un informe el secretari interventor, explicant al govern de Madrid tots els deutes que l'Ajuntament tenia en aquell moment, sense que hi pogués intervindre l'equip de govern amb aquest informe a Madrid. I un cop va tindre això a Madrid, van decidir fer firmar uns crèdits als ajuntaments per subsanar aquests deutes que tenien, sense cap implicació del govern de l'Ajuntament, i amb unes penyores pressupostàries, que era no poder augmentar el pressupost de l'Ajuntament de cada lloc, sinó disminuir-lo cada any una miqueta fins a l'any 2022. Falta 2 anys encara. Nosaltres no ens hi vam agafar. De tota manera, ens van imposar aquest crèdit.
un crèdit que en aquell moment l'Ajuntament de Belianes, perquè això ho recordo molt bé, devia a proveïdors 180.000 euros, però també l'Estat dels diners que eren de Belianes i la Generalitat dels diners que eren de Belianes ens hi deia 170.000 a l'Ajuntament de Belianes. I nosaltres ens van fer un crèdit de més de 100.000 euros que hem hagut de pagar amb interessos d'uns diners que eren nostres. I que nosaltres els devíem als proveïdors perquè l'Estat i la Generalitat d'uns diners que eren de l'Ajuntament de Belianes no ens els havien pagat. O sigui, i això s'ha subsanat? La perversió va arribar a dir, a veure a la Soraya per la televisió dient que han posat els ajuntaments a ratlla, o sigui, no els han pagat el que els hi devem i a més els hi hem donat un crèdit que ens pagaran interessos ben que ens crèdit, dels seus diners que no els hi hem donat. I ens farem sentir com els autèntics culpables de tot el que passa. I això s'han pagat al final? Ho han pagat? Pagant, sí, però ja els 12 anys, fins ara dos mesos que he plegat... No teníeu liquidesa? No, pel tema de la liquidesa, jo he plegat de l'Ajuntament amb totes les factures pagades. Val. Això és el que... Teníeu un dèficit quan vas entrar a l'Ajuntament? No, no està excessivament endeutat, no. Jo puc dir que no hi havia cap... Sí, evidentment que no. No. El que no hi havia cap deute desmesurat a l'Ajuntament de Belianes quan vam entrar nosaltres. Ara encara hi és menys, i l'Ajuntament de Belianes no té cap crèdit a llarg termini, el que té és un crèdit mínim que s'està acabant de pagar ara, que és el pavelló, però l'altre estem sanejats. Teniu un pressupost anual, per exemple? Té un pressupost anual. Fa uns anys hi havia un pla d'obres i serveis que treia cada 4 anys la Generalitat, que era la gran inversió que feia amb els municipis, que això s'ha acabat. O sigui, que allò que teníem, el més bo que teníem, ja no ho tenim. No hi ha inversió de la Generalitat? No, molt poca. De la participació que tens dels impostos de la Generalitat, doncs el que et toca cada any. I ara en aquests moments, pues, no et dic això perquè quan fas l'obra d'aquell PUS, el Pla Únic d'Obres i Serveis que feia la Generalitat, pues aquell any, molts anys, quasi doblaves el pressupost perquè feies aquella gran obra. Per exemple, nosaltres a la primera legislatura vam triplicar la capacitat d'aigua fent dos dipòsits nous, que allò va valdre 400.000 euros. I la segona legislatura vam fer el canvi de l'enllumenat públic, que em va valdre més de 600.000, que és el pressupost de l'Ajuntament de Belianes anual corrent, un any corrent, de prestar serveis i cobrar serveis, doncs són entre 5.000 i 600.000 euros. Abans que esclata la crisi, la gran crisi, perquè està considerada la més important crisi que ha hagut en el sistema, diguem-ne, de la cultura del món occidental, estaries més o menys d'acord que amb els anys precedents, que eren més o menys de bonança econòmica, amb els alts i baixos, es va gastar més del que teníem? Ens vam endeutar en general, ja no dic Belianes. És una reflexió, no? Perquè sembla que els anàlisis que s'han fet ha estat així, no? I especialment els països llatins, no? Suposo, però jo des de la política municipal i del municipi com Belianes, de la vida autènticament rural, i des de la meva professió, a part de la política, la crisi econòmica aquesta que es va iniciar 2007-2008, a la vida personal de la gent d'aquí, poca incidència ha tingut. No? Ha tingut poca incidència. Com a pagès, jo com a pagès, jo sí. Estic segur que aquí, pues, al poble, el percentatge de gent que ha treballat a la indústria, la part de gent que s'ha quedat sense feina a través de que les bòbiles que fan obra i la construcció es va parar, evidentment que l'afecta molt. Que però la pagesia... Era una part important de l'economia del municipi, però el que és la viuria rural, la pagesia en si, com que a part que els pagesos ja quasi sempre ens hem cregut que estem permanentment en crisi, i que la culpa del que ens passa és dels altres menys nostres, jo crec que la crisi aquesta poc va afectar. En el sentit de si havies de marxar o comprat un pis a Barcelona o vendre-te'l, la situació va canviar radicalment. No? I el món va donar un tomb amb el tema econòmic aquest, que és un bucle que ja no n'acabarem de sortir d'això, perquè ara en pic te diuen
als informatius que la cosa va marxant i qualsevol moment torna a caure. Sí, però pels pèls, diguem-ne. El capitalisme té això. I si trobem alguna cosa millor, doncs farem alguna cosa millor, que sembla de moment no ho hem trobat. Sí. Per tant, aquí aquesta crisi que sí que s'ha viscut intensament i encara es viu en ciutats i en zones més industrialitzades o que depenen d'altres sectors que no és el primari, com el vostre, de la pagesia, no l'heu patit tant. De totes formes, per una curiositat, en el poble hi ha petites bosses de pobresa o gent que estan... Perquè els informes diuen que el 24%, són informes generals que donen per la televisió catalana, 24% de la població a Catalunya viu amb el llindar, la pobresa o els llindars de la pobresa. Sí, a aquest nivell, com estaríem aquí? Hi ha algun... No, percentatge, l'alcalde d'un municipi, si la política funciona i la llei funciona com està establerta, és qui menys sap. Qui menys sap. I qui ho sap, això, llavors? Això els economistes, els polítics... Els serveis socials de cada lloc. Nosaltres tenim el servei de serveis socials a l'Ajuntament de Balears, està al Consell Comarcal. Aquí hi ha una regidora que està als 12 anys amb mi, que és assistent social, a Targa. I, evidentment, la llei te diu que per protegir la identitat d'aquesta gent que té necessitat, el que fa l'Ajuntament només és participar en el que es fa econòmicament per a aquesta gent, però sense que l'Ajuntament sàpigui els noms d'aquesta gent que està necessitada. Mm. Hi ha unes persones molt específiques que atenen aquesta gent, que venen al cas de portar aliments. Assistència social. Els hi porten aliments i els que han de cobrar alguna de pensió els hi cobren, els hi paguen alguna de pensió, però mai la llei permet que els ajuntaments o que els alcaldes o que els regidors puguin conèixer directament qui són aquestes persones perquè no puguin incidir, que sabem com funciona tot això, amb les decisions que es prenen envers aquestes persones, perquè la llei està molt tipificada de el que es pot fer, el que no es pot fer i quins requeriments té una persona perquè disposi de l'assistència aquesta. No? Clar que en un poble com a Belianes també et diré que no cal ser un lombreres per veure aquesta persona, és aquí no, però és una cosa que l'he mantingut sempre així i de percentatges no t'ho sabria dir, doncs perquè també oscil·la, a vegades un any hi ha 7 o 8 persones que estan amb aquesta assistència, l'altre any hi ha 2, doncs perquè han marxat, s'han desplaçat, o després n'ha arribat 4 de nous i també... Vale. Quin era inicialment el vostre programa de govern? O sigui, les... No en recordo del programa de... Teníem... Ja estava en funcionament, tu vas entrar? No estava en funcionament. Nosaltres vam fer un programa de govern que hi vam posar segurament moltes coses. I per als objectius, més o menys, que més important que eren els econòmics, eren... Bueno, sempre penses, quan entres en un lloc així, penses que et trobaràs quan eixiràs, econòmicament, sí, deutes, i sempre tens al cap com a ciutadà d'aquell municipi, que sempre has percebut el que tu faries o que a tu et sembla que li convé més a aquest municipi a nivell econòmic, a nivell d'infraestructures, i en base a això pues, teníem un programa desenvolupat el tema donar cobertura, que teníem mancances d'aigua, que és un tema que està resolt, amb grans projectes, el tema de l'enllumenat que no complíem amb la llei i no s'hi ve pel carrer, és un altre gran projecte. Teníem un altre gran projecte de la tercera legislatura, que era arreglar els carrers, que és ja quan no ha arribat la dotació econòmica, i aquí estem. Aquest problema dels carrers, perquè com nosaltres vivim aquí, doncs el veiem, i llavors, quina solució té si no hi ha ajudes externes que tocaria? Què és? Els propietaris privats poden arreglar els seus metres de vorera, no, particularment? Això no es pot fer, això, no? Això és un projecte integral, perquè clar. El que no pots fer és posar-te a arreglar els carrers. Jo, per exemple, l'Ajuntament de Belianes, aquest programa que va fer la Soraya, que ens va implicar, que ens va imposar un crèdit... Soraya de Santa Maria. Sí, que ens va imposar aquest crèdit... Hi havia moltes més coses al darrere, i una de les quals és no deixar... O sigui, l'Ajuntament de Belianes, justificant que no estava endeutat, havia de tindre accés a crèdits, i jo no t'arriba el crèdit de l'administració,
o l'ajut de l'administració, doncs tu pots fer d'altres coses si estàs sanejat econòmicament, que és com començar a arranjar els carrers per iniciativa teva, però ni això ens va deixar fer. Encara que si sanejat no podies accedir a crèdit, doncs perquè no et deixaven. No? La responsabilitat seria d'entrada del govern central i de rebot del govern de la Generalitat. I de rebot no, del govern central i del govern de la Generalitat. Vale. De rebot nada. Sí, tu parles això també. I quines eren les caresties i dificultats més urgents en aquell moment? Bueno, ja l'has dit una mica. A nivell general, infraestructura, a nivell infraestructura, la manca d'aigua. Teníem problemes, sobretot a finals d'estiu, al mes de setembre i octubre, teníem problemes de manca d'aigua. Ara això està absolutament resolt. Tenim el triple de cabuda als dipòsits municipals i tenim cabuda molt gran al costat del canal d'Urgell, que és d'on traiem l'aigua. I això està resolt, i el tema de l'enllumenat públic també està resolt. Ara estem a l'era del LED, que és el que estan mirant, suposo que nosaltres també hem mirat a final de legislatura i continuaran mirant ells fins que transformem les bombetes de la nova instal·lació en bombetes LEDs per estalviar. I després, jo crec que ara, com a gran projecte, hi ha mil coses sempre que surten, però com a gran projecte que li toca a Belianes el més ràpid possible és l'arranjament dels carrers, que és una cosa que no poden fer els veïns fent el davant de casa seva, perquè això és un projecte integral. Ara no et pots posar a arreglar els carrers sense arreglar la toma de l'aigua i la toma de claveguera. Això està ja solucionat o no? La pressa d'aigua, o sigui, de claveguera? No, l'aigua, l'abastiment d'aigua està solucionat, però els carrers són vells, les toberies del davall dels carrers que porten l'aigua es tindria que aixecar tot això. El que has de fer ara és arranjar el carrer, però no només arranjar el carrer, sinó que el que hi ha per sota. Perquè si ara podeixes els carrers nous i després l'has d'obrir, i 7 anys te comença a petar la toberia de fibrociment, sí, doncs hauràs de tornar a obrir el carrer. Vull dir, ara toca fer un projecte, macroprojecte, que això d'infraestructures se n'en va dels pràcticament 2 milions d'euros. Vale. Que són 3 o 4 pressupostos. En general, quin ambient i relació de treball heu tingut? Bueno, la relació sempre ha estat cordialíssima, i això no vol dir que no ens hem esbatossat dialectalment més de 100 vegades a l'hora de decidir o d'intentar solucionar qualsevol dels problemes que et presenten diaris, però no hi ha hagut mai cap problema que no es pogués arreglar ni que no hàgim arreglat. I més te diré, hem acabat els 12 anys amb tots els regidors que han passat i mantenim una magnífica relació amb tots i estem encantats d'haver-nos conegut. Teníeu un programa comú o aquest s'ha anat elaborant sobre la pròpia experiència? No, les grans línies de treball ja saps sempre quines són. L'Ajuntament és responsable sobretot i hauria de ser únic responsable d'abastir dels serveis que són responsabilitat de l'Ajuntament, que són les recollida d'escombraries, l'abastament d'aigua i la xarxa de clavegueram i l'enllumenat públic. Pràcticament aquí hauria d'acabar l'Ajuntament o els seus llocs. Els ajuntaments tenen un conveni amb el Departament de Sanitat que l'Ajuntament es compromet a mantindre el CAP o el consultori mèdic, el que és l'edifici o l'oficina o el consultori en ple facultat de treball, sí, i la Generalitat hi posa el que és el personal i els mitjans perquè puguin el personal mèdic. I això seria igual que l'escola? L'escola és el mateix. O la biblioteca en aquest cas, no? No, la biblioteca pertany absolutament ara a la Diputació. Aquest és un dels grans projectes, un gran projecte, no? Aquí ens vam trobar que hem acabat ara l'última legislatura ja amb la Marta com a bibliotecària, que ha fet una gran feina. Sí. Tenim una biblioteca que està expandida més enllà de Belianes, amb una gran activitat. Està dintre de la xarxa de la Diputació, sí, no? De la Generalitat. De la Generalitat, perdó, sí. I això és una de les coses que teníem en un principi molt al cap, sobretot el Xavier Bergadà, que és el que es cuidava de l'àrea aquesta,
però clar, també teníem una persona treballant que doncs, vam decidir esperar que s'acabés la seva vida laboral, doncs, perquè per fer el canvi aquest, no? Tampoc no se li podia demanar el nivell d'activitat que hi ha ara a la biblioteca, que és el que hem fet des d'ara fa 4 o 5 anys, que és una de les grans coses que estem contents del funcionament de la biblioteca. Desglossant, però molt sintèticament, quasi com... les àrees de delegació municipal, podries desglossar-les, les iniciatives més destacades portades a terme, per exemple, economia, ja l'has dit més o menys, heu sanejat, economia, sí? Obres i serveis, aquestes... Bueno, obres i serveis entraria dins de l'economia, és una cosa que nosaltres ens hem passat els últims 8 anys, com diem col·loquialment, tallant forats, perquè finançament molt poc, i llavors el que vas fent és coses molt puntuals. És el manteniment de les xarxes, el que t'he dit abans dels serveis socials, abans era una cosa que abastia econòmicament totalment la Generalitat, i va decidir un moment, entrar a la crisi, que jo s'havia de compartir, i ara paguem 35% ajuntaments i 65% la Generalitat. Són coses que t'han anat carregant al llom de l'Ajuntament, quan en un principi és una cosa que no toca a l'Ajuntament aquesta, no? Llavors, clar, el teu pressupost ja vas desviant coses que l'altre, el que et toca tu, pues has d'anar estrenyent perquè no arribin per a més, sense, a més, deixar-te endeutar per fer el que toqui. No? Urbanisme, per exemple? Urbanisme, durant el nostre mandat hem muntat un escandalós POUM, un pla urbanístic, que és la definició d'un POUM, que és una imposició de la Generalitat, que ens ha costat més de 100.000 euros, que és una manera d'ordenar el territori urbà d'un municipi, però està fet pensant... El territori també agrícola? No, no. No, territori urbà. I això està pensat per fer en una ciutat i ho han volgut imposar també als petits municipis. O sigui, l'únic que hem fet a Belianes és marcar una línia de creixement. Per quina banda del poble, si es pot dir? Tot el poble. Com? És una cosa que concretar això ara ens costaria. Tot el poble ha fet un creixement. Nosaltres vam entrar a l'Ajuntament, sí, que està aprovat inicialment, el vam aturar, i vam reduir un 30-40%, crec, tot el que vam poder, tot el creixement que vam poder, el vam reduir, perquè creiem que és hipotecar el futur d'aquelles finques, perquè on tu dius aquest pastilla d'aquí del plano entrarà com a futur urbà, allò ho estàs hipotecant, perquè els propietaris d'allò no hi poden fer res fins que allò es desenvolupi. I perquè es desenvolupi en un poble com Belianes, una pastilla de 2.000 metres quadrats, necessites 10 anys. El que necessita Belianes és que tinguin llicència per fer una obra nova, 3 o 4 o 5 cases, com a molt, durant un any. Yeah. Clar, tens molt bé, ho tens ordenat, perquè quan ve la gent a demanar llicència, els hi puguis dir aquí es pot fer això i aquí es pot fer allò, i aquí et rentes les mans, perquè no es pot fer res més, perquè t'ho han imposat, ho has de fer. Però tens un munt de territori hipotecat que la gent no hi podrà fer res perquè, a més a més, no es desenvolupa mai. Nosaltres abogàvem sempre per recuperar tot el que hi ha dins del poble, de cases que estan abandonades, de cases que no hi viu ningú, i només omplint aquestes cases el Belianes podria créixer un 30%. Joventut, que el tema de la joventut, hi ha un problema que la joventut d'una gran part no viuen aquí, estan estudiant a fora, quin futur tindran, vindran a viure aquí, no es dedicaran al vostre treball que desenvolupeu, la majoria, a la pagesia, tot això com... La immensa majoria, no? La immensa majoria? Tota la política que fan l'Estat i la Generalitat va contra els municipis. Va. Però abans parlàvem... Contra el món rural, bàsicament. Sí. Abans parlàvem d'una carta que vaig fer de despedida d'aquests 12 anys, i diu, sintetitzo una miqueta, però vull dir, això és clarament així. I la política es fa allà on hi ha la massificació dels vots. Sí. Tot l'altre no importa. Sí. Importa per vindre a buscar els 4 vots que queden als 15 dies de campanya electoral, ha dit que aquella frase tan típica de l'equilibri territorial, que nosaltres serem els que proporcionarem al nostre país l'equilibri territorial, que és posar-ho tot a dalt d'un bastonet, en Barcelona aquí,
i veure com cau. Sí, estaràs d'acord més o menys que també és cert que les grans capitals, no diguem ja ara Barcelona, potser hi ha Barcelona, Madrid, Sevilla, Nova York, París, la gran massificació també produeix uns problemes tremendos que són molt difícils de gestionar i de tirar endavant. Sí, però això és una cosa que ho porta... Forma part de la pròpia evolució. Una gran empresa, quan se ve, quan vol créixer, se'n va cap allà on hi ha més gent, cap allà on hi ha més serveis, cap allà on hi ha més corrupció, sí. Per poder t'instal·lar allà on te puguis més bé pagant sí. el que hagis de pagar. Sí. I aquí estem, ara aquí, que volia dir, estem a la cua de tota classe de serveis, a la carta ho explico. Sí. Ara sembla que he d'arribar abans d'acabar l'any, que és una cosa que vam parlar amb Diputació i Generalitat, i això ja està aprovat, i arribarà la fibra òptica al municipi abans del desembre, però esclar, si tu t'arriba la fibra òptica ara, quan hi ha municipis grans que fa 15-20 anys que la tenen, que tenen aquell polígon industrial, qualsevol empresa que trobi tots els serveis en un municipi s'aniran allà, clar. Qualsevol empresa que trobés tots els serveis en un municipi petit, si haguessin fet política d'equilibri territorial, sí. aquí podrien tindre 5 empreses aquí a Belianes, 12 empreses a Bellpuig, 7 empreses allà, i així que tens... Sí, però a Belianes, o dir Belianes per en termes generals, què li interessa més? Evolucionar en aquest sentit de progrés tecnològic o mantenir-se més bé amb el sistema de vida, d'equilibri més rural? Jo no sé el que li interessa més a Belianes. Tu personalment, jo, vale, la teva opinió. És que Belianes el que no voldria mai és que deixes de ser un poble. Val. Si passéssim ara a 10.000 habitants, estaríem contents? No, perquè no, per a Belianes passar de 500 a 10.000 habitants... Bueno, progressivament en 10 anys posem ara. Hauria de perdre tota la seva essència. Vale. Ara, que Belianes en té 500 i va baixant, que els Omells en té 200, que Maldà en té 200, que Sant Martí en té 400... Sí, això és un problema. Si tu fas una política valenta, aquesta que se'ns posen tant a la boca, de la política valenta d'equilibri territorial, si tu destines, no vull dir ni diners, política, imaginació, perquè la gent s'estigui allí... Sí. Però el bàsic perquè la gent s'estigui en un lloc és, diguem-ne, una de les coses bàsiques, l'economia. Si no tens mitjans per viure, marxaràs. Ah, perfecte, no? Belianes, tens la paradoxa que tens un canal d'Urgell a 4 quilòmetres i un canal Segarra-Garrigues a mig. Sí. Estem entre mig i no podem usar l'aigua. I l'aigua per què no ve aquí? Pues perquè, per política. Per política de dalt o política d'aquí o una barreja? Política d'Europa, política de la Generalitat, política de l'Estat... protecció de zones estepàries, quan sempre quin protegit. Sí, aquí hi ha l'àrea de CEPA, que és la zona especial de protecció d'aus, sí. I aquí amb això estem, quan nosaltres hem volgut parlar amb mediambientalistes i amb polítics, sempre hem estat exclosos, la gent del territori. Llavors, quan tu fas política amb uns que els sembla que aquí s'ha de protegir d'aquesta manera, sense tindre en compte la gent del territori, doncs estàs desprotegint sí. una altra classe de bèstia, que és la humana. Sí. Llavors, aquí hem xocat sempre. Mediambientalistes ho som, la majoria de molts pagesos d'aquí Belianes, i jo, personalment, sí. faig producció ecològica. Sí. Si jo no tinc un respecte pel meu entorn, no puc fer producció ecològica. Clar. Si jo tinc un respecte pel meu entorn, totes les aus i tots els animals que volen protegir, aquells que no em volen escoltar, si jo no faig agricultura ecològica, no els respectaré, aquests animals. Jo sóc el primer que m'interessa que el meu territori funcioni. Clar. I ells venen de fora, sí. et diuen el que has de fer tu i sí. el que no pots fer, que és no deixar de fer gran cosa. Va. Polítiques marcades des de dalt d'interessos. Aquesta és una terra de secà fonamentalment, i a més amb uns indicis de canvi climàtic que sembla que s'estan complint una miqueta, desgraciadament, el que estan dient els científics ecologistes, no? En Belianes, o la teva opinió personal, és terra seca, però hi hauria gent que voldria tenir més aigua per fer un canvi o no? O com està el tema aquí? Aquí han sortit propostes molt, molt intel·ligents del territori en quant a l'utilització de l'aigua que tenim en aquests dos canals que podríem utilitzar. I no arriben, per què no arriben?
El problema és que hi ha gent que es pensa que tindre el servei l'aigua implica una transformació absoluta del territori, i això no és així. Si Belianes tradicionalment és un poble agrícolament de secà, qui és ningú per qüestionar que si li tenim a disposició aigua i hem de protegir el medi ambient i no hem de canviar l'hàbitat d'aquestes aus que hem de respectar i protegir, que ja estem absolutament d'acord, qui és a mi qui em qüestionarà que si jo no canvio els cultius de secà, com som la vinya, l'ametller, l'olivera i el cereal d'hivern, si jo no canvio aquests cultius, quin problema tenen aquestes aus? Cap. Continuaran havent els mateixos cultius. Vale. Però si a mi em doneu una aigua, part d'aigua per optimitzar-los... I passar fruiters, per exemple... I no calgui que se'm morin els ametllers, que es mori la vinya, que no pugui collir perquè no plou. Si jo tinc el canal aquí i un altre canal allí, i em deixeu utilitzar l'aigua, i em dieu, no canvies el cultiu, però utilitza aigua. Ja, yeah, clar. Pues llavors jo m'asseguro la meva collita de secar, optimitzo els meus recursos i fixo la gent al territori. Ara, tot l'àmbit del Segarra-Garrigues, un canal nou que hi ha, si aneu, fas un estudi sociològic de tots els sectors que s'han posat de regadiu, que són pocs, molt pocs, perquè val molts diners, i el que us deia abans de l'equilibri territorial, de fixar la gent aquí, és que si us trobeu, veureu que les grans empreses catalanes i les grans empreses de Lleida són les que han comprat molt, molt terreny rústic per plantar ametllers, per plantar pomeres, per plantar panís, per plantar el que sigui, unes empreses que amb aquest diner especulen, vull dir, que tenim beneficis, els posem al Segarra-Garrigues, compren terra, o sigui, vale, excluïm a tots els pagesos perquè els hi hem comprat, vale, aquells han de fer, o s'han jubilat o han de fer una altra cosa, perquè econòmicament poden, i no han protegit el pagès, a la família agrària, perquè conservi la seva propietat i l'utilitzi i en tregui un rendiment. O sigui, si hi ha tres empreses que compren 3.000 hectàrees, clar, són tres empresaris que han desertitzat aquella zona. I és una forma de persones. De... Si la Generalitat és valenta i diu no, no, això és pels pagesos, per la gent que es vulgui instal·lar, per la gent que ja hi són, amb crèdits tous, no, no dic de no pagar, crèdits tous, el que sigui, i alguns que en pugui vindre de fora per no massificar les ciutats, allà jo vull anar a fer de pagès, aquí tens un allò, es comença, i això omple els pobles. Clar. La política que s'està fent, Soriguer, Arnó, tots aquests, compren un munt de terreny, sí, els pagesos pleguen perquè els hi han venut. Una forma de monopolització. El poble cau. Cau, el Soriguer no et portarà 50 canalles a l'escola. Clar. 50 canalles te les portaran 25 famílies o 30. Clar, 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 clar. Tercera edat, un de cada tres persones que viuen a Belianes tenen més de 65 anys. Això és, la realitat és així, vull dir, del poble. Que... Un de cada tres té més de 65 anys, fa 12 anys hi havia un 30% més de canalla a l'escola, sí, i érem un 12% més d'habitants. Penso que ho dic així a la carta perquè són les dades que... Sí, sí. Ara s'està fent amb el tema d'optimitzar recursos, i sí que és veritat que s'ha retallat molt i que és una vergonya el que ha fet la Generalitat i l'Estat amb els ajuntaments de 10 anys cap aquí, però també et voldria dir que anys anteriors a que nosaltres entéssim a l'Ajuntament s'havia fet molts disbarats. Uh-huh. I no pot ser que un poble com Belianes, que un poble com una miqueta més gran que Belianes, tingui de tot. No pot ser que tinguis un pavelló, que tots els pobles tinguin un pavelló, no pot ser que tots els pobles... Jo amb el deute volia anar per aquí. No pot ser que tots els pobles tinguin una residència geriàtrica. Clar, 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 clar. Tots els pobles que avui en dia tenen, són petits, que tenen una residència geriàtrica, estan així. Fins al coll, clar. Fins al coll. Clar. No perquè les omplen o no les omplen? Les omplen? És que és igual si les omplen. De gent de fora. La llei te diu que per cada 10 persones que tens allí has de tindre un metge, has de tindre dues infermeres... I això, és si caríssim. Tu tens 10 persones i has de tindre totes aquestes nòmines, sí, clar, allí... És insostenible. O la gent que hi ha dins s'ho han de vendre tot i pagar molt més, perquè també això ho subvencionava molt la Generalitat i ara ja no ho subvenciona tant, i això llavors cau als lloms de l'Ajuntament. Val. El tema cultura en general, vull dir, heu fet unes avançades en la cultura, però nosaltres en 10 anys, home, déu-n'hi-do. Crec que més que res el que més segurament orgullosos estem és del com ha entrat a la comarca
la biblioteca, el tema que ja hem parlat abans, sí, ja no ho repetirem més, i el tema de la cultura, pues, mantenir el que es feia a Belianes, a part de tots els que hi esteu implicats en el tema de cultura, que heu muntat les vostres jornades... Festa de les Arts i la Dia Mundial de Poesia, que ara ha desaparegut. Sí. Hem intentat, amb els recursos que tenim, i d'allò és que no es perdi res de tot això, i parlo també de la Marxa Ecològica de la Pau, parlo també sí, dels, 50 anys, dels 50 anys de l'Orfeo Belianenc, sí, però que també és una miqueta que resumeixo la carta, que la manera de viure dels pobles, tal com l'entenem, se va acabant, no? Una pregunta general. Quines són les necessitats i reptes més urgents per assolir en el present i cara, mirant el, pensant en el futur més o menys immediat? Els reptes, tu ja has dit algunes coses. Bueno, els reptes, el repte principal és que, en general, la política més amunt dels ajuntaments s'adoni de que un país poc vertebrat no té futur. És un desert al costat d'una gran metròpoli, que si és el que ells pretenen, pues ho fan molt bé, però que el repte és, no sé com, mirar de fer entendre o mirar de que hi hagi algun polític valent que faci entendre i que tingui una gran majoria, que no la tindrà mai ja, perquè els que voten majoritàriament són gent urbana. Això és un bucle que és difícil controlar, però que hi hagués algú valent que digués que s'ha de vertebrar el país d'una altra manera. I jo no sé si pot servir com a exemple, jo crec que a França la política es fa molt més bé. Tot i que és molt centralista, sí, també, no? Sí, centralista molt, però l'entorn, el país, jo crec que el Tour de França va néixer més com un aconteixement per ensenyar el país, sí, que no pas com una prova esportiva. Sí. I això ho fan molt bé. I tenen un país molt endreçat i, sí, és cert, i ho tenen molt bé. És cert. Quin creus que és el grau de participació social en les qüestions del poble, en general? Pues, en aquest moment és baix, havia sigut més alt i va... Havies sigut quan? Fa 10 anys enrere? O... No, fa 10 anys enrere jo no crec que la implicació ja és de... Vivim un món que estem molt, molt lligats al jo mateix, sí, i ens costa molt, i, no, i a vegades no és culpa d'un no ho vulgui, sinó que moltes vegades tampoc no pot, perquè estàs posat en un bucle, un xaval jove que acaba una carrera, busca feina, que és un, sí, un dilema, pues costa d'implicar-se en aquestes coses, i més quan estem acostumats que ja fa 40 anys que ens diuen que la persona que realment val és la que es pot passejar amb un gran cotxe. Amb un gran cotxe, anava a dir, amb una bona àurea de que hagi sigut un triomfador personal. El triomfador, sí, sí. I bueno, fent la de gent, si ens donem compte de que hi ha molts altres valors a part dels econòmics que clar, no cal renunciar, no? Perquè tothom el viure una miqueta bé, ho veu una miqueta millor, però crec que si no valorem que els actius no són només els econòmics, pues és un problema. Això sí. Jo crec que hi ha gent encara que s'implique i que en té ganes, i moltes vegades no ho fa més perquè, no poden, perquè l'actualitat se'l menja. Clar. Bueno, aquesta és la tendència general en tot el món, no? I serà bastant difícil de revertir, sembla ser. Però s'ha de continuar, per exemple, la Marxa Ecològica per la Pau, es basa en gran part en aquests valors més socials, més altruistes, més ecologistes, pacifistes, etc. Heu aconseguit engrescar i il·lusionar la gent? Han respost com vosaltres esperàveu, més o menys, en general? No, i potser també el 50% del problema ha sigut nostre, perquè tampoc sempre no pots dedicar tot el que vol dir, ni pots fer tot el que tens al cap, perquè no tens temps ni material ni personal, i segurament que això és un dels temes que hi ha més mancances, vull dir, i també et canses d'anar darrere de la gent o d'intentar implicar la gent, i arriba un moment quan portes 12 anys allí que et passes mirant de resoldre problemes tu sense mirar d'implicar massa la gent, perquè quan ho has dit alguna vegada la gent no ho fa o
Perquè potser no, tampoc surten des de dintre d'ells o no el veuen tant com... Bueno, això, com és, jo, això és una cosa que veig tan personal que no, ja, que no sí, m'hi vull posar, vull dir, no, no vull qüestionar ningú. Llavors, acabem aquí. Per la situació social i política actual estem vivint una època complexa, històricament important. Me refereixo al nostre país, al país en general, inclús a Europa en general, no? Però alhora incerta. Vull dir, estem amb uns interrogants que s'han obert degut en gran part per la crisi econòmica que ha afectat evidentment a lo social, a lo polític. Com està afectant a la vida social, econòmica i política del poble i del país en general? Què creus? Bueno, tot jo això? Crec que la incertesa del futur és una cosa que ve, suposo que des dels dinosauris fins ara. Sí. Et sabria dir, es va acabar la Segona Guerra Mundial i la incertesa era bastant més gran que ara i després es va acabar el franquisme i la incertesa de com s'hi desenvoluparia i ara som en una altra època. El que passa que sempre, com més avancem, més ensimismats, no sé si és català això, sí, ensimismats estem, més pensant només en el nostre estem, sí, i el que sí potser enyoro o veig amb d'allò és el que hem repetit un munt de vegades en aquesta entrevista, no? Que és que qualsevol part de la història més recent, digue-li 100 anys enrere, i veus molt més la implicació de la gent de baix de tot, solidaritat, que no pas ara. No? Ara sí, estem vivint en un món més molt, egoista, molt individual, molt egoista. Sí, i competitiu. I competitiu, i és el que moltes vegades no més compta. Sí. I llavors la conclusió una mica, que és la que arribem a tots o a una gran majoria de la gent quan parlem d'aquests temes, és que quan hi ha més pobresa material sembla que hi hagi més riquesa humana i col·lectiva i social, no? I sembla que ara els valors s'estan revertint, no ara, des de fa moltes dècades, no? Que l'emporta, com dèiem al principi, aquest sistema capitalista, i no només el sistema capitalista, sinó perquè seria un tema ja més filosòfic de l'egoisme, de l'altruisme, de la necessitat, dels interessos, etc. Per finalitzar, ens voldries llegir uns paràgrafs que vas fer en el teu comiat com a alcalde a Belianes? L'actiu personal d'aquests anys compartint el govern de l'Ajuntament ha estat l'experiència en si mateixa. El descobriment de la gestió municipal, l'assoliment dels objectius, les frustracions dels fracassos i errors, gestionar, discrepar, encertar, errar amb un equip de gent, persones que en alguns casos segurament poca o nul·la relació haurien tingut mai i que gràcies a aquesta experiència el que tenim i quedarà és una bona amistat. Hem patit i conegut de prop les administracions i les seves batalles partidistes que ens han permès, en molts casos, entendre per què el sentit comú és el menys comú dels sentits. Aquesta dècada llarga al capdavant de l'Ajuntament no ha sigut cap honor, tampoc cap deure, no ha estat cap plaer ni obligació. Compromís millor, compromís amb el nostre entorn, amb la nostra gent, amb la família, compromís amb la terra que t'ha vist néixer, amb el poble que t'ha adoptat, compromís amb les persones que ja no hi són, les que varen modelar la nostra manera de ser, de viure i de fer, sense les quals res té sentit. Compromís amb les que ens han precedit, punt de partida dels que hem continuat i dels que ho faran a partir d'ara.